2+1, amb una Andorra fora de casa i un maresmenc il·lustre. Com estàs, Josep? Molt bé, Miquel, molt bé. Ara sí. Molt bé. Ara sí. Ara. Ara sí, et veig bé, enèrgic, home. Sí. Ens hem de menjar el món. Com és que estàs bé? Què et fa estar bé? Perquè sempre estic bé, jo. Mai... Bueno, algun dia sé que em trobaràs algo... Què et passa, Josep? Et veig xof, perquè ja tiré la raó, però de moment estic de puta mare, estic superbé. El que passa que he tornat a baixar aquí a Bellaterra, ja estic al sud un altre cop, ja he tornat, i clar, pues, de trasllat a trasllat m'he d'emportar les coses per fer el podcast, perquè jo primer penso, classes no, els bolis em donen igual. Primer, lo del podcast. Lo del podcast què vull dir? El micro, ¿vale? M'he deixat el cable per endollar el micro a l'ordenador, perquè si no, no va. I pues estic una mica xof només per això. Només per això una mica xof. Està bé. Percentatge del 0 al 100, percentatge de xof, un 5, no? 5 com a molt. No, menys. Menys? Bueno, potser sí, una miqueta. Sí, un 50. Home, 5... 40-50. Un 40-50. 0,5. Un 40-50. 40-50? Sí que estàs xof. Estàs molt xof. És que no m'agrada... Si fem el podcast, hem de fer el podcast bé, tio. Ja, això sí. Cada setmana t'has fixat que cada setmana ens passa alguna cosa? Sí. Cada setmana ens passa alguna cosa la setmana... No farem mai el capítol perfecte. No. La veritat és que no. La setmana passada que a l'entrevista era com que a cada entrevista, a la tertúlia estàvem a casa. A la primera entrevista estava a la uni gravant des del mòbil i a la segona estava... No sé on estava. No, a la casa també. Però era com que anava canviant el vídeo, saps? Sí. Ara estic aquí a casa i s'està bé. S'està bé, no? A caseta. Sí. Fa un dia xungo, portem ja 2 setmanes que fot un dia xungo. Però, bueno, influeix una mica, però s'ha d'intentar estar bé, la mesura que es pugui. Sí, pero sí que jode bastante el tiempo, la verdad. A veure si quan s'ha publicat aquest capítol ja ha tornat a sortir el sol. Sí. I podem dir que estem més contents. Esperem que sí. Esperem que sí. Pregunta que et vull fer per començar. Vale, va. Te l'he fet abans, així que ja sé jo la resposta. Però, Josep, estàs en pijama o amb xandall? No, estic amb xandall. Amb xandall, bueno. Xandall. Podria ser millor, però podria ser pitjor també. No passa res. Per què t'ho pregunto, això? Doncs perquè encara no hem dit de què anem a parlar avui. Avui anem a parlar dels efectes psicològics de la pandèmia. Efectes psicològics dels confinaments, de les restriccions, de no poder veure tant els nostres amics, de... Això, ja està, bàsicament és això. Tampoc li donarem més bola, no? Ja està, si no ens enrotllem aquí 3 anys. Nosaltres som clars. Sí, clars i catalàs. Que malament ha sonat, tio. Vinga, va. Bueno, la pandèmia ens ha portat a fer coses diferents, a sortir de la rutina, no? Coses com podria ser aquest podcast. Segurament, si no hi hagués hagut Covid, no estaríem ara gravant, no existiria el 2+1, aquest gran projecte, no? Jo me'n recordo, no sé quan va ser el primer dia que vam parlar del podcast, en plan, de manera abstracta, de dir, volem fer un podcast, no recordo quan va ser. Va ser, jo crec que a principi de curs. Crec que va ser un dia que vam dir, tu, i si fem un podcast? Perquè ja ho hem explicat tu algun cop, que ja teníem pensat de fer alguna cosa, i crec que va ser tu que vas dir, tu, i si fem un podcast? I a mi em va semblar una bona idea. Vaig dir, hòstia, és que un podcast, en veritat, mola bastant. I doncs vam començar. Però no me'n recordo. Però sí, va ser a principi de curs, més o menys. No recordo exactament. Bueno, a part de fer el podcast, o fer esport, o menjar millor, també ens ha portat la pandèmia a preocupar-nos més, a menjar-nos més al tarro per tonteries que no valdria la pena. Per què? Perquè, bueno, és el que porta la solitud, no? L'aïllament, que quan estàs avorrit, doncs, pensem de massa, no? Jo crec que el principal problema és pensar, que alhora és com
saps? Sí. Lo que te Però tu hace ser no- bueno es lo que te hace estar mal. Però no t'ha passat mai que comences a pensar i t'estàs una bona pensant i després dius, tu, calla't ja, para de pensar, perquè si no... Sí. Perquè clar, Sí. quan penses molt, després, quan te n'adones tu que has de parar de pensar? Quan t'ho dius a tu mateix o pares així perquè dius, hòstia, mira, un ocell molt maco. Pues poca broma, eh? Acabes Clar. de donar amb la clau, jo crec. Saber quan s'ha de parar de pensar, perquè clar, pensar... Tampoc li pots dir a la gent, no pensis. No, mira, pensar s'ha de pensar. Clar, La clar. cosa està en saber parar. Perquè si, com et passis de pensar... O sigui, jo crec que és pitjor passar-te de pensar que pensar menys. Sí. Ho he dit com a l'ojete, Però que s'ha s'ha entès, entès, jo crec. però s'ha entès. Ho has dit Pues malament, sí, però jo s'ha crec que entès. és pitjor, no? Perquè quan et fas masses olles, Sí, que dius, sí. me echo com deia, qui era el reggaetonero que ho deia, me echo más movies que Netflix, bueno, no sé, potser no era ni així la cançó, saps? Però bueno... és pitjor, què és pitjor? Pensar massa que no pensar, tio. I punt, Joder, ja macho. està. I punt. I per què anem a parlar d'això? Doncs perquè som joves, encara que de vegades sembli que tinguem 67 anys i mig, Sí. i ens preocupen aquests temes. A més, han sortit notícies relacionades amb aquest tema. Per cert, tindrem dos convidats de luxe avui, un conflictòleg i un psicòleg especialitzat en drogues, que són dos temes, bàsicament els dos Sí. temes principals de problemes a la pandèmia, els conflictes i les addiccions. I, bueno, després parlarem amb ells. Ara, de moment, us haureu d'aguantar en escoltar-nos a mi i en Josep. O això, Sí. podeu tirar el vídeo o l'àudio endavant. I aneu directament a les entrevistes. Seguiu-nos a Insta i comencem a parlar, va. I a YouTube. I a YouTube. I a YouTube. Estem a punt d'arribar als 50 seguidors, no? A YouTube, diria. I crec que la clau ha sigut dir els vídeos. Seguiu-nos a YouTube. Perquè ens vam estancar Pues- als 36 o alguna així de subscriptors. Mm. I mira, estem a punt d'arribar als 50. Seguiu-nos, va. Si ho estàs veient a YouTube, és que no et costa res. És que És ara clicar no un et botó. costa res. És clicar un botó. D'aquí un temps potser cobrem. I llavors diràs, doncs ara em vull subscriure. Doncs a pagar. A pagar. Aprofita ara que és gratis, home. Bueno, va. Comencem amb el tema, no? Que ens hem preparat aquí. Bueno, ens hem basat a Twitter. Ens hem basat en Twitter, no? Font fiable de qualsevol Sí. persona. Sí. I, bueno, un tuit que comentava una notícia del 324 que posava, bueno, els joves viuen la pandèmia amb el doble d'ansietat que la mitjana de la població. El doble, que és molt, És molt més, Si la població ho viu a 1, els joves ho viuen a 2, que és el doble. Sí. Atenció. 7 de cada 10 tenen com a primera preocupació la seva salut mental. Tu, és una principal preocupació la teva salut mental? Home, sí, perquè amb la salut mental, en veritat, si no estàs bé del cap, no, és que no pots fer res. O sigui, estàs malament sempre, no disfrutes de res, doncs clar, és una preocupació bastant heavy. A més, és com que tot comença en estar bé amb tu mateix, perquè Clar, jo la sensació que tinc és que si no estic bé amb mi mateix no podré estar bé clar, amb ningú ni fent qualsevol cosa. clar. Llavors sí, jo també em situo en el 7 de cada 10 que sí que ho tenen com a preocupació principal. Un 30,3% de joves entre 18 i 24 anys ha tingut trastorns d'ansietat, que és el doble del 15,8% dels espanyols que declara tenir-ne. Jo, tant com ansietat, diria que un atac d'ansietat vaig tenir, però només un, però no he sigut mai de tenir atacs. Jo mai. Però sí que és veritat que amb la pandèmia doncs, hem notat Sí. diferències, no, respecte a abans, que després les comentarem. Ara anem a repassar el tuit, no, que va per diferents punts, i després ja donarem la nostra opinió sobre el confinament, com hem viscut aquesta etapa. Podríem dir-ho com a etapa, no? Com deia la Laia, de cosetes Sí. de no res, la vida són Home. etapes. Sí, pues aquesta ha sigut una gran etapa, no sé, depèn de com la vulguis mirar. Però sí, ha sigut una forta etapa. Una altra dada, un 42,8% dels joves declaren haver plorat per les conseqüències de la pandèmia, davant d'una mitjana general del 35,1% quan es miren totes les edats. Tu has plorat per la pandèmia? No. Jo crec que plorar per la pandèmia no. Plorar per coses que venen en conseqüència de la pandèmia potser sí, no ho sé.
Això sí, clar. Després hi ha les conseqüències d'aquesta pandèmia, de la pandèmia en Clar, general. les relacions... Sí. Potser, a veure, Salut mental. Sí, potser hi ha gent que per aquest confinament i tal estava amb una parella o ha perdut molta relació amb els amics o amb la seva parella, amb la seva relació de parella, la seva nòvia o nòvio. Potser també ha sigut això, però jo no he plorat. No, és el que dius tu, Jo crec que són les conseqüències, poden ser desastroses depenent de com tu te les prenguis, també és veritat. Salut mental. Últimament surt molt el tema amb els amics meus que estan com tristos d'anar al psicòleg. Jo no m'ho havia plantejat mai a la vida. Ara fa uns mesos que estic com ansiós i sí que em vaig plantejar dir-los als meus pares d'anar-hi. Això ho diu una persona en el vídeo que hi havia en el tuit. I jo no m'ho he plantejat mai, però veig molt bé que la gent hi vagi. Sí. I més després de, sobretot, gent que potser no té confiança amb algun amic per dir-li segons quins temes o... Simplement, vols que et digui, és que ja hem gravat una entrevista de les dues. Sí, I jo, parlant amb en Roger, que és la que ja hem gravat, em vaig sentir bé, tio. Molt bé, perquè a sobre suposo que és part de la seva feina, no? Un psicòleg ha de saber parlar i saber comunicar-te bé amb ell. I ho va fer bastant bé i jo de veritat que també estic molt content amb l'entrevista que vam fer. Molt bé. Seguim, una altra part important. Tinc una pregunta per tu. T'has plantejat mai d'anar al psicòleg? Has dit algun dia m'agradaria anar perquè ho necessito o perquè no? Saps? Doncs és allò que tu planteges però molt com de manera abstracta, tipus propuesta indecente. Sí. Sí, algun cop sí que ho he pensat. També. Però molt deixar-ho a l'aire i per mi de dir, doncs no estaria malament. Sí. Jo sempre ho he dit que anar al psicòleg per mi és la típica imatge aquesta de el psicòleg al costat, estirat a un sofà, t'ho explicant les teves movides, la teva història, la teva vida, jo què sé, però m'han dit la gent que ha anat perquè ha anat que no és així, o sigui, que tu parles amb el tio amb una cadira i una cadira, no tens un sofà. Sí, que no et peguis pel·lícules. Però jo sí que algun dia he dit, hòstia, és que no sé, m'agradaria anar a veure una persona, explicar-li la meva vida, explicar-li el que em passa i que em donis solucions. Això no m'importaria fer-ho. Desde luego, que es diu en castellà, que desde luego que és molt útil. O sigui, jo ho veig crucial si en algun moment no estàs bé. Sí. I... seguim amb un altre punt que s'ha parlat molt, la feina. L'atur juvenil a Espanya és d'un 40,7%, la dada més alta de tota la Unió Europea. Que guai que som els primers, tio, en aquesta classificació. Estem a dalt de tot, Molt bé. No ho semblava, És que ara mateix és possible que l'única cosa bona que té Espanya sigui Zetangana, el nou àlbum de Zetangana. Saps que no l'he escoltat encara? El madrileño no em diguis. No l'he escoltat, no. Gent. Però és que és trist perquè l'única cosa que teníem era el sol i ara ja ni surt. O sigui, som la vergonya. Som la vergonya de tota Europa i perquè fora d'Europa no ens coneixen. Que si no ja te digo jo. Això és un tut que vas penjar tu, no? No el vaig arribar a penjar. T'ho vaig passar per WhatsApp, crec. Però no el vaig arribar a penjar. Jo vaig veure alguna cosa Sí. d'això, o sigui, l'únic que ens agrada és el sol i no surt. O sigui, què ens queda ara? Sí, és que és veritat. O sigui, quan la gent parla d'Espanya, parla del sol, de les patates braves, però els bars estan tancats, la majoria. Braves, cervesa, sol, bars tancats i núvol, o sigui, estem en la merda, no? Somos la peor versión de nosotros mismos ara mateix. Sí, totalment. I, això, que l'atur, doncs està molt alt. A més, els sous són una merda i la majoria són feines per sortir del pas. Vull dir, no són formacions que després et puguin arribar a servir per una feina en el món laboral de veritat, sinó que són a curt termini per anar sobrevivint com es pot. I la veritat que cada cop tiren més les feines a això, perquè vivim en un moment que no hi ha certesa de res. O sigui, no hi ha certesa futura de res, és impossible predir el futur. No sé si vols afegir alguna cosa més. No. Doncs passo al següent, que és
emancipar-se. El passarem molt ràpid, aquest, independitzar-se, pràcticament impossible. La majoria de gent diu que ni s'ho planteja, perquè és que, vull dir, tot va en cadena. És com una cadena, no? La feina, poca feina i mal pagada. Pisos, pocs, hi ha un preu superalt. Impossible, o sigui, no surten els comptes. Els rics cada cop són més rics i els pobres cada cop són més pobres, i això és així, i amb els pròxims anys, com no canvi molt la cosa, doncs seguirà així, no? Un altre punt important, relacions sentimentals. Aquest sí que ja el podem desenvolupar una miqueta més. La pregunta té una resposta comuna. És complicat. Doncs totalment cert. Sí. Jo crec que és la millor resposta per tot, la veritat. I amb aquest tema, i amb aquesta pregunta, sí. Dir que és complicat és bona resposta. És complicat conèixer nova gent, però amb parelles estables també arriba a ser complicat, perquè vulguis o no, la rutina es va fent cada cop més pesada, hi ha aquesta crispació general, no?, que al final ens afecta una miqueta a cadascú en el nostre punt, i al final doncs és això, s'acaba fent una miqueta muntanyes de granets de sorra que poden desencadenar doncs situacions catastròfiques, no? Sí. Tu com ho has viscut amb els amics? Ara ja només queda un punt. Espera, només queda un punt i després ja passarem a comentar la nostra experiència. Per tant, si vols comentar la nostra experiència ja i començar ara mateix, doncs endavant. Bueno, quin és l'últim punt? Anem fent per punts. L'últim punt són les manifestacions, que ja les vam comentar en el capítol de joves, llibertat d'expressió i Pablo Hasél, que si no l'heu escoltat, doncs podeu anar a escoltar-lo tant a YouTube com a Spotify. Seguiu-nos a Spotify, seguiu-nos a YouTube, seguiu-nos a Instagram, i bé, bàsicament diu que es volen fer escoltar i que la manera de fer-ho doncs, és l'única que han trobat, no? La millor que han trobat, que és pràcticament el que ens van dir la Blanca i l'Aitor, els dos convidats d'aquell capítol. Sí. Molt interessant el capítol, de veritat. El capítol amb més visites. Ha superat el primer capítol de tots, i estem molt orgullosos, perquè ha sigut un gran canvi del podcast i estem orgullosos. Una molt bona evolució, a més de format, d'imatge, va ser una revolució total i va sortir quadradíssim el capítol. La Blanca i l'Aitor, dos persones molt agradables, la veritat, molt. Que van accedir a col·laborar amb nosaltres, tot i no tenir res que mostrar-los, no? Perquè era el primer capítol així que fèiem, i molt orgullosos de la gent que ens anem emportant, no? Que ens l'emportem a la saca. Sí, ja portem una saca bastant plena, Poc se'n parla. Hauríem de fer una agenda, tio. I quan s'acabi el Covid fem una festa amb tots. Som-hi! Bé, si vols, ara comencem ja a comentar la nostra experiència. T'ho deixo tu, que m'he menjat el micro ara, en aquesta primera part. Bueno, pues responent a la pregunta que m'has fet abans, el confinament amb els amics, la veritat que el vam començar una miqueta junts, perquè va ser tancar les universitats i vam pujar tots cap a Andorra, i el primer dia que les van tancar vam quedar i vam començar a fer una cabanya. Saps allò que es fa una cabanya a la muntanya? Doncs igual amb els amics, vam començar a tal. I el dia següent o 2 dies després van confinar. I bueno, part dels meus amics viuen al mateix poble, i doncs la cabanya estava entremig, i doncs se'ls suava una miqueta, s'ha de dir així, i anaven allà a la cabanya i tal, fins que van dir, vale, ja està, prou, i la cabanya està abandonada. Però bueno, amb els amics bé, com hem comentat abans per WhatsApp, el house party va fer un boom, però no només el house party, o sigui, parlàvem per Discord, parlàvem per FaceTime alguns cops, i vam dir, hòstia, estem confinats, què fem? Doncs obrim un servidor de Minecraft. I bueno, allà va petar tot, o sigui, estàvem cada dia allà pico-pala, i bastant guai. I a nivell de salut mental, tu creus que has sortit reforçat? Allò que es diu, saldremos mejores de esta? Has sortit igual? Has sortit pitjor? Quins són els teus pensaments? Jo podria dir que no he sortit molt... Tampoc molt reforçat, però sí una miqueta, saps, mentalment.
perquè, a veure, joder, és que és algo bastant fort, no?, un confinament mundial, i tu pares a pensar i dius, hòstia, és que potser hauria de fer canvis o alguna cosa. I aquest confinament pues, m'ha permès fer alguns canvis durant la meva vida, reformar-me mentalment, com hem dit, i bastant bé ara. Però no és algo que he sortit molt reforçat i m'he menjat molt el coco ni res. Anava passant els dies del confinament i anava avançant sobre mi. Molt bé. I a nivell de conèixer gent nova, no és, què és el que més has trobat a faltar? És que jo crec que el fet de conèixer gent nova, però conèixer d'arribar a tenir una relació, amistat o el que sigui. Si et soc sincer, jo el que tenia més por és de perdre relació amb tot, o sigui, amb amics, amb la parella, amb els meus avis, amb familiars, amb tot. I quan ens van tancar, clar, és que de passar quants mesos portàvem? 4 mesos que vam començar la universitat i dir, és que clar, era el nostre primer any d'universitat i dir, tu, confinament i no pots acabar de disfrutar aquest any de primer any d'universitat. D'haver conegut la gent que hem conegut, que t'he conegut a tu, i dir, tu, i si no els torno a veure mai més, què? Clar, això també m'ha menjat bastant el coco, saps? És que érem... Clar, al principi la gent no s'ho creia. No sé si te'n recordes, l'últim dia... O sigui, el dia que van confinar, que era 13 de març, que ara ja gairebé farà un any, sí. Estàvem a classe. Jo recordo que estàvem a classe. I quan van dir que tancaven tot i tal, vam sortir fora, no sé si te'n recordes, la mítica foto que tinc amb el Marc Peig en el teu Toyota... Va ser aquella l'última foto? Sí, perquè vam dir, sortim i fem la foto ara i d'aquí 2 mesos, quan tornem a la uni, ja la mirem a veure com hem canviat. D'aquí 2 mesos mis cojones, saps? Sí, va ser aquell dia. Hòstia, no me'n recordava d'això. Sí que me'n recordo del fet de dir, tu, que tancaran, o sigui, que ens confinaran i tal. Hòstia, sí. Tu, doncs mira, 2 mesos s'han allargat bastant, aquests 2 mesos, i s'estan allargant. Sí, 2 mesos de pagès, tu, d'aquests que dius 2 i portem ja un any, sí. A més, és que com ho lliguem, perquè just aquesta setmana que penjarem el capítol és la setmana que farà un any del confinament. Sí, un any de la vida passada, diguéssim, perquè és que no és igual. És que sempre que m'hi fixo, sempre que hi penso, vaig pel carrer i dic, és que el coronavirus, o sigui, la pandèmia ens ha tocat a tots. O sigui, ha fet molt mal. Molt. I no tornarà a ser igual, O sigui, a mi em sap greu dir-ho, però jo penso que no tornarà a ser igual perquè jo crec que inconscientment ja ens hem ficat al cap mesures higièniques més fortes de les que teníem abans. És a dir, per molt que no sigui obligatori portar la mascareta d'aquí uns anys, jo penso que ja no anirem tan descuidadament a l'hora de, per exemple, a la discoteca, doncs que russaves amb un, russaves amb l'altre, t'acostaves... Jo crec que això ja no tornarà mai. I jo, bueno... Sí, ara tu. En relació a... Sí, bueno, jo vull dir una cosa ara, en plan ara d'aquests últims mesos, i és que jo penso que el pitjor, o sigui, el que fa més mal al nostre cap és el fet d'aquesta incertesa de dir, mira, és que no sé quan acabarà, no sé quan podré fer què, perquè, vulguis o no, sí, està molt de moda això d'improvisar, ser hippie, vivir la vida, tirar-te en paracaigudes, això està molt bé. Està molt bé i queda supermaco i si ja ho penses a l'Insta ets Dios, el que tu vulguis. Però els éssers humans estan fets per seguir una rutina. Jo crec, almenys jo, a mi m'agrada improvisar, però tenir una rutina organitzada, amb coses a fer, i després poder organitzar-me coses per sortir de la rutina, jo ho trobo supernecessari. I, per exemple, a mi aquests canvis de les mesures del Procicat cada 2 setmanes, que ara et diuen, ara aniràs presencial però només cada 2 setmanes, ara només aniràs 2 dies, i ara de cop hi tornaràs a anar, aquesta incertesa és com que et té tota l'estona amb el cap pendent en alguna cosa, si no és aquí és allà, i estàs tot el dia rumiant, i estàs tot el dia... I jo crec que el fet aquest de no poder-te organitzar i haver d'estar sempre en la cresta de la ola és el que et provoca un cansament mental, no? Almenys jo ho veig així. No, jo també, perquè, o sigui, és el que has dit tu, si tens una rutina que ja la tens preparada, que ja te l'estàs preparant
aquesta setmana de com te l'organitzaràs i et van liant, pues, acabes malament del cap. Acabes, hòstia, és que prou ja, no? Clar, perquè has d'anar sempre vivint el dia, vivint el moment, pa, i ara això, i ara l'altre. I no acabes de descansar mai. I això per mi, això és el pitjor. També et dic, coses que he apuntat aquí, coses que no m'han agradat, doncs el que has dit tu, que ens va enxampar primer i tenim poca relació amb els de la uni, tot i que sí, hem fet amics, sí, ens coneixem tots i ens portem prou bé. De fet, hi ha molts que escolten el podcast. Si algú ens està escoltant de la uni, subscriviu-vos. No, però vull dir, per exemple, el fet de sortir de festa o a l'estiu pillar un dia i anar tots a la platja i fer una mojitada, i jo què sé, és que qualsevol cosa. Doncs això s'ha trobat a faltar. I Mira. clar, segurament quan tornem a la normalitat que es puguin fer aquestes coses ja estarem a tercer o potser a quart, no, és que no ho sé tampoc. Ja, és que no se sap. Però mira, una cosa que ara m'ha vingut al cap, amb els amics aquest estiu vam dir, bueno, va, marxem uns dies a la platja i estem 3 dies a la platja. I vam anar pues, aquí a la platja, no sé com es diu, aquí al costat de... Vam anar a Calafat. Ah. I al costat pues, ja... hòstia, no sé com es diu. Bueno, al costat de Salou i tal, pues un amic estiueix allà i va dir, hòstia, pues anem allà... Aquí dius, saps? Dius, aquí, a Salou, que està baix de tot, saps? Jo pensant que estàs per Figueres, al Cap de Creus o alguna cosa. Per aquí al costat. Ah, vale, clar, que estàs a Bellaterra, vale, sí. Per aquí al costat. I vam dir, bueno, pues anem allà algun dia, alguna nit, i que ja va bastant ambient, jo què sé. Clar, acostumat els anys passats a que pues, no hi havia res de la pandèmia ni res, va dir, hi haurà molt ambient, jo què sé. Arribem allà, no hi havia ningú i nosaltres. On està l'ambient? Clar, és que això també et para a pensar dient, hòstia, és que... Ojo, Ojo, perquè Sí. és que, com he dit abans, és una nova vida el que estem visquent ara. Perquè lo que hi havia abans, ara mateix no és igual. És tot diferent. Sí. I trigarà si és que torna a haver-hi el que hi havia. Bueno, a veure, Sí. que tampoc em vull ficar catastrofista, saps? No, però ja hem de ser m'entens. realistes. Hem de ser realistes, o sigui, el d'abans tardarà molt en tornar a passar. Tardarà molt, sí, i jo crec que en el nostre subconscient doncs, ja ens queden certs patrons que ja el teu cap no et deixarà portar a terme. Més coses, doncs, les relacions, bueno, això, el que hem dit ja, que és una putada, no?, veure menys a la gent. Sentiments, no sé si et passa, que és el que hem dit abans de pensar, no?, que a mi el que em passa és que en un moment puc estar molt content i una hora després em començo a ratllar el cap i ja no estic content, després una hora després se'm passa i torno a estar bé, Sí. que és com una inestabilitat constant. A mi, bueno, pues... Jo és que visc molt feliç. Perquè no em puc queixar de res i això, no em puc queixar de res, o sigui, visc molt feliç. Però sí que hi ha alguns Bueno, però dies esperava, que dic, hòstia... esperava que em donessis la clau de la felicitat o alguna cosa així. És que la clau de la felicitat és no menjar-te el coco i viure el moment, la veritat. Perquè si penses en el passat o si penses en el futur, per mi no arribaràs enlloc. Perquè potser t'estàs imaginant una cosa com serà d'aquí 2 dies i al final serà al revés. Jo viuria el moment sempre i ja està. Ara, ja que has dit això, que m'ha semblat molt interessant, com definiries la felicitat, tu? Buah. Tu creus que allò que es diu, no?, que la felicitat no és un estat, sinó que són moments? Pot Tipo, ser. tu no pots ser feliç. Tu el que passa és que tens moments feliços. Pot ser, però també depèn de la persona i de lo que li agrada, saps? Per exemple, si tens algú, si tens família que t'estima, els amics, si tens nòvia o nòvio que us estimeu molt i tal, jo crec que aquest punt és el dir, Dios, és que sóc molt feliç. El punt aquest de dir que no em falta res, perquè ho tinc tot, és el punt de dir, jo soc una persona molt feliç.
I els diners donen la felicitat? Sí. Sí, sí. O sigui, t'ajuden a... Per mi, els diners, sempre ho he dit, és un factor, sí, diguem-ho així, un factor que t'ajuda molt a tenir felicitat i a ser feliç. O sigui, els diners et donen tranquil·litat. Jo el que penso és que et donen la tranquil·litat que després et permet ser feliç. Clar, perquè pensa, tu pots... Ara mateix els diners, que amb els diners ho pots tenir tot. O sigui, si tens molts diners, doncs pots tenir les coses que t'agraden, les coses que vols. Això, o sigui, amb els diners arribes a tenir les coses que t'agraden, i les coses que t'agraden què et fan? Doncs feliç. Punt. Que jo penso que les coses que tu pots comprar amb diners et donen felicitat momentània, però la felicitat a llarg termini, per molt que no sigui possible dir felicitat per sempre, te la donen les coses immaterials, com el que has dit tu, no? Amics, família, parella, amor, fer coses que t'agradin. Jo crec que un factor molt important per la felicitat també és, almenys per mi, sentir-te productiu. És a dir, jo puc haver estat tot el dia fent coses que m'agradin, però si al final del dia penso i dic no he fet res productiu, o sigui, sí, m'ho he passat molt bé, però no he fet res productiu, i productiu no té per què ser coses de feina o de la uni, productiu pot ser també haver-m'ho passat bé, que m'hagi servit per desconnectar, vull dir, jo sóc de l'escola aquesta, és igual d'important desconnectar i dormir i descansar que la feina que tu facis. Jo era dels que el dia abans de l'examen s'anaven a dormir superaviat perquè jo trobava molt més útil dormir que quedar-me empollant fins a les 4 de la tarda, saps? Sí, sí. I doncs jo crec que és això. També crec que la pandèmia ens ha fet valorar coses que abans no valoràvem tant. Sí, sí. Com per exemple, sortir amb els amics. És que t'hi dones compte ara i dius, hòstia, és que fot un any, ara mateix, fa un any, estava sortint de festa amb els meus amics. Sí, sí. Vale, potser has fet festes durant aquest estiu o ara, després del confinament i tot, però és que dones compte i dius, és que no és el mateix fer una petita festa que anar, per exemple, a festes majors, a la discoteca, que coneixies gent nova, que, jo què sé, algo així, saps? Totalment, totalment. Tu que eres més de festa major o de discoteca? Jo festa major, però es troba a faltar bastant les discoteques. Sí, jo també, jo festa major. I bueno, això seria, no, el resum que podem fer de la nostra salut mental. La salut mental que ens queda després de la pandèmia. Jo crec que això és tot el que podríem dir. Devem portar ja uns 30 minutets ben bons. Sí, ara mateix. Així que, si vols, passem a l'entrevista ja, si no vols afegir cap cosa més. No, jo només et volia preguntar que com el vas passar tu, el confinament? El vas passar bé, el vas passar regular, malament? Bé, jo t'he dit que el vaig passar bé perquè vaig no aprendre, però el vaig utilitzar per desconnectar molt. I a mi m'agrada molt desconnectar i poder estar al meu rotllo. I jo crec que desconnectar i trobar-me amb mi mateix en el sentit de... Buah, vaya porretes haurem quedat en aquest vídeo, nen. Però el fet de desconnectar i estar amb tu mateix, tot i que les condicions no siguin les millors, vull dir, són coses que segurament no hauria fet si no hi hagués hagut un confinament. Perquè quan no hi ha confinament, o sigui, en condicions normals, inclús ara, estàs molt ocupat, bueno, tu, jo i tothom, s'està molt ocupat fent coses, com un robot, i acabo d'aquí, vaig allà, i acabo a la uni, agafo el bus i arribo a casa i sopo i dormo, m'aixeco, la rutina, i estàs tota l'estona d'aquí, allà, d'allà, allà, i no agafes, bueno, jo crec, en general, no agafem el suficient temps pel que seria pensar. O sigui, jo crec que pensar en general, saps? Pensar qui sóc, on estic, per què estic aquí i m'agrada on estic. Jo crec que l'última pregunta és la més important. I jo crec que no s'agafa suficient temps per fer-te aquestes preguntes. També, ho hem dit abans, no estic dient que la gent no pensi. És més, abans ja ho hem dit, que la gent acostuma a pensar més del compte i tot. Sí, sí. Clar, però en aquest aspecte
És que el que has dit tu, Miquel, has donat a la clau, perquè has dit el que passava i el que passa sempre. Que tu tens la teva rutina, vas fent, acaba el dia i dius, hòstia, no, és que no tinc temps en pensar per mi mateix, en pensar en les meves coses, perquè estàs tot el dia fent aquesta rutina, treballant, estudiant, el que sigui, i no tens aquest moment clau per tu, saps? Sí, i acaba el dia i dius vale, pues a per un altre, punto. I això Sí. és l'únic que dius quan acaba el dia. Vinga, s'ha acabat ja, demà serà un altre dia. I aquest demà serà un altre dia, quan el vas fent cada dia, al final, és que no et pares a pensar. Vius que com un aquest robot. I aquest confinament ha sigut un parón, però és que ha sigut una mitja part de dir, hòstia, Sí, ja el que mitja no he fet mitja part amb jacuzzi ha sigut. Sí, ja que no he tingut durant tots aquests anys de vida que he viscut un parón per dir, almenys res, mitja horeta de pensar en tu mateix, has tingut 3 mesos per pensar en tu mateix i potser és això el que a la gent també li ha ratllat bastant el cap, saps? I ha acabat dient, estic malament. Sí, jo crec que el confinament era necessari, el que passa que totes les coses que han vingut després i el fet de que s'hagi allargat tant, doncs no ha portat a la gent a treure la seva millor versió. Sí. Però això ho parlarem després amb en Roger Salmerón, que anem ara amb ell, així que si vols el deixem ja perquè ens ha dit coses molt interessants sobre això. I us deixem amb ell perquè és un home de puta mare. Vale, ja estem gravant. Vale, doncs avui tenim aquí en Roger Salmerón, que és psicòleg especialitzat en conflictes. Si et vols presentar, Roger, ens expliques una mica què fas. Hola, bona tarda. Em dic Roger Salmerón, soc psicòleg col·legiat, també soc mediador. Adscrit al Centre de Mediació en Dret Privat de la Generalitat, també col·laboro amb l'Ajuntament de Barcelona i el Col·legi de Psicòlegs, i una miqueta, doncs, la meva feina és aquesta, és bàsicament mirar gent que té conflictes i mirar de carregar-los. I jo et volia fer una primera pregunta, perquè tu ens has explicat a nosaltres, fora de càmeres, el que és un conflicte realment, i m'ha semblat molt interessant i m'agradaria que ho diguessis ara que t'estem escoltant tots. Sí. A veure, un conflicte és bàsicament un context emocional no resolt. Vale? L'ésser humà es mou a combustibles de les emocions. Vale? Totes les emocions són adaptatives si les sabem utilitzar per adaptar-nos al context en el que ens trobem, vale? El context vital. Llavors, el conflicte quan ve? Quan es dona el conflicte? Doncs quan hem de decidir i o no decidim o decidim malament. Com decidim malament o no decidim, les emocions s'acumulen, vale? I hi ha un pozo, com si diguéssim. Vale? Llavors, del que es tracta és d'agafar aquestes emocions, connectar-hi i utilitzar-les per sortir d'aquest bloqueig. Vale? Per exemple, un dol. Un dol utilitza emocions com la tristesa, com la ràbia, i és un procés que s'ha de passar. Per què? Per tu regenerar-te, com si diguéssim. I jo així? Sí, perfecte. Ha quedat bastant clar. I a mi una cosa que m'ha cridat l'atenció, ara ja comencem amb les preguntes que teníem preparades, és el teu tuit fixat de Twitter, que és de 3 dies després de que comencés el confinament, que tu ja com veies a venir, vas fer una miqueta de Nostradamus, no? I veies a venir una catàstrofe i vas posar el següent tuit. Hola, soc psicòleg col·legiat, estic inscrit com a mediador familiar al Centre de Mediació de la Generalitat i el confinament no serà fàcil, hi haurà conflictes i m'ofereixo a atendre de manera gratuïta qualsevol situació o dubte que tingueu. Contacte, DM i difusió. Llavors, vas rebre moltes consultes? Sí. Pensa que el que ens va passar era una mica Gran Hermano, saps? Tu quan veus Gran Hermano ja t'adones que si es pots a tothom a una gàbia hi ha conflictes. Per tant, aquí està el meu Nostradamus, que és bàsicament una experiència empírica de molts anys de telepassuta, bàsicament. Ja es veia venir que
que en situacions excepcionals, doncs, òbviament, la gent s'ha d'adaptar i com són situacions noves i amb molt d'estrès, doncs, els conflictes són inevitables. T'esperaves una evolució, ja no dels conflictes, sinó del confinament tan llarga i d'aquesta manera o no? A veure, entre nosaltres, vivim a un estat que és com és, vale? Que no es caracteritza per precisament fer les coses bé. I bueno, sí, és inevitable. Vull dir, jo el que vaig pretendre és transmetre un missatge de solidaritat, vale? cap a la gent en aquestes situacions excepcionals. És el que jo volia pretendre. També he col·laborat amb telèfons d'ajuda. Vull dir, és que som professionals, ens dediquem a això i el que no podem fer és a males, doncs, vinga, subir tarifes, no és tot el contrari. Vull dir, ens dediquem, fem un servei social, ¿vale? Intentem servir a la societat de la manera que sabem a nivell professional. Tu, el confinament, com el vas passar? Doncs jo, mira, va ser molt curiós, perquè jo quan vaig veure que confinaven a Igualada, jo em vaig agafar la moto i me'n vaig anar a estar amb ma mare. Jo vaig sortir de Barcelona i em vaig anar amb ma mare i em vaig passar el confinament allà amb ella. Ta mare és d'Igualada, llavors? No és d'Igualada. Ah, tu ets d'Igualada? No. Jo al veure l'Igualada ja vaig preveure que en breu confinaríem més ciutats o ens fotríem a tots. I llavors vaig pensar, abans que això passi, m'agafo la moto i me'n vaig a veure-la i està amb ella en aquests moments. I em vaig passar tot el confinament. I un confinament de fill i mare, no? Sí, i el gat. Fill i mare i el gat. Exacte. Molt bé. I algun conflicte vau tenir? Algun rifirrafe o no? Home, clar, és que és inevitable. Els conflictes són normals. I no només són normals, sinó que són bons si els sabem gestionar. Per què? Perquè aquest combustible, aquestes emocions, tu les canalitzes i un cop resoltes te'n vas cap amunt en comptes d'anar tant cap a baix. Jo sé que cada conflicte, imagino que cada situació és diferent i cada conflicte doncs, té les seves maneres de resoldre's. Però com s'evita un conflicte de clima de tensió a casa, com per exemple, a veure, aquí la majoria de gent que ens escolta són joves, per exemple, la típica discussió constant amb la mare o amb el pare que dius, mira, crea un clima de tensió que no mola. Quina és la millor manera, ja no per resoldre'l, perquè imagino que això és més complicat, però vull dir, per aprendre a viure amb ell, per acabar resolent-lo en un futur? Hem d'entendre una cosa, que els conflictes ocasionen un bloqueig. Aquesta no gestió de les emocions ocasiona un bloqueig que alhora fa que ens aïllem. Quan una persona s'aïlla, s'enroca a les seves posicions i no és empàtic. No pot arribar a entendre l'altre. La millor manera d'encarar-ho és precisament utilitzar l'empatia. Entendre que nosaltres podem tenir raó, però no estem amb la veritat. I si un reconeix i legitima l'opinió i el posicionament dels altres, això, en comptes de fer una escalada conflictiva, les escala. I si tu et mostres empàtic, l'altra persona automàticament es mostra empàtica. Com aconseguir això? Doncs molt senzill, a vegades també molt complicat. És admetre debilitat. És a dir, si un transmet que es troba en una posició de debilitat, això normalment crea empatia. Crea empatia perquè la persona, com tothom hem passat per aquí, automàticament l'empatia s'activa. Molt bé. A tu el confinament t'ha canviat psicològicament o...? Tots. A tots, no? I tu hagués recomanat, o sigui, a la gent que vas estar parlant amb ella dins del confinament, li recomanaves seguir una rutina? Sí, clar. Però una rutina saludable. És a dir, jo me'n recordo que a Twitter, per exemple, s'omplia de fotos de la penya ja amb no sé quants cerveses i tot això, saps? Vull dir, clar, no és ben bé això, però una mica de diàleg amb la gent, una mica de fer exercici, una mica d'interessar-se. Això passa una mica com a les vacances. A les vacances hi ha un fenomen que és molt curiós, que després de les vacances hi ha moltes separacions. Per què? Perquè molts cops durant el dia a dia les famílies molts cops no acostumen a conviure. No acostumen a conviure, sinó que cadascú té la seva vida estructurada i és com si es reunissin per sopar i per anar a dormir, per fer poca cosa més.
I clar, què fan quan els toca conviure, que són les vacances? Llavors és quan s'adonen que estan desconnectats els uns dels altres i molts cops, en comptes de reconduir la situació, doncs, decideixen separar-se. Què va passar amb el confinament? Doncs que no ens podíem separar, que potser no ens coneixíem bé del tot entre nosaltres i, clar, això crea estrès. I l'estrès doncs, genera conflictes, no? I Molt bé. catàstrofes. Sí. Catàstrofes. I aquestes rutines saludables que tu dius, hem vist que hi ha hagut un augment molt heavy de l'esport. Gent que tu deies, aquest tio només ha fet esport al FIFA i si el partit va apretat, que sortien a córrer, sortien a fer esport. És una cosa positiva? Sí, un quan fa esport genera de manera natural l'hormona de la felicitat. I, per tant, és superrecomanable l'esport. Perquè d'una manera natural tu et generes aquelles substàncies que realment t'ajuden a nivell biològic. Ja ho deien els grecs, no? Jo mens san in corpore sano, és això. O sigui, fer esport és possiblement la solució, bueno, una part de la solució a molts problemes de convivència que hi hagin hagut durant el confinament, segurament. No, però no només l'esport, vull dir. A veure, si tu tens un problema de neteja, per molt que facis abdominals, t'aniràs de la merda igual, saps el que vull dir? No va així el tema, saps? Del que es tracta és de dialogar. És el que deia fa un moment, no? És mirar d'entendre les necessitats de l'altra persona, entendre que quan et comunica el conflicte vol dir, bàsicament, que està saturada, vale? Que no pot connectar amb les emocions que li permetrien superar la situació i llavors és fer-se càrrec una miqueta d'aquesta situació. Fer-se càrrec i mirar d'ajudar-la a desbloquejar el tema. Clar, és que a sobre va ser molts mesos de confinats i va haver-hi gent que et va dir això no em funciona, necessito canviar de rutina i vull canviar de rutina. Però clar, jo dic això. Clar, llavors mires a veure què és el que falla, que ja t'ho diuen ells, i comencem a indagar i a fer propostes, bàsicament. Vas cobrar per la feina extra? No. Perquè, ojo la feinada, Ojo la feinada que vas tenir dins del confinament a l'ajudar a tanta gent. Bueno, mires d'ajudar a aquells als que pots. A mi m'agradaria ajudar a tothom, però si això implica cremar-se, doncs poca ajuda puc fer. Va, clar, això és molt interessant, que també, sobretot amb els psicòlegs, si tu estàs malament amb tu mateix, segurament ajudar sigui més complicat encara. Te vas al pozo, crec. I hi ha, bueno, una miqueta relacionat amb el que he dit abans de que la gent que ens escolta acostumen a ser joves, principalment. He escoltat molta gent que m'ha dit que per ells la pitjor edat per haver passat la pandèmia era entre els 15 i els 25. Inclús adults que diuen a mi això m'arriba a agafar amb 18 anys i jo estic cada nit al calabozo per multa. Tu creus que de veritat és la pitjor edat? Mira, t'ho canviaré, t'ho renuncio, ¿vale? Perquè m'entenguis. L'ésser humà necessita, quan està en desenvolupament, necessita moure's. ¿Vale? Els nens sempre s'estan movent. Per què? Perquè el moure's el moviment és el que fa que el cervell integri tot el que és la realitat corporal i emocional. ¿Vale? Clar, si tu no tens on moure't, el teu desenvolupament es ressenteix. I la teva dinàmica vital, que sempre és de moure'ns, vull dir, estem dissenyats per això, doncs també es ressenteix. Òbviament, gent que tingui menys necessitat de moure's, com gent gran, doncs no ho patirà tant. Ho patirà per un altre cantó, però no ho patirà tant. Va, però igualment... Bueno, no ho patirà tant, però sí que potser els problemes que tens quan ets més gran costen més de resoldre en un confinament i requereixen més de capacitat de reflexió que no pas un nen que el problema que té és moure's i voler sortir de festa. Home, això per suposar. Però pensa una cosa, que a mesura que ens fem grans, els éssers humans són més rígids, ens costa més adaptar-nos a les noves situacions. I també tenim un problema d'expressió emocional. Els nens sempre es recuperen, la gent jove es recupera sempre molt més ràpid dels traumes que la gent gran. Tu creus que som capaços, o sigui, seríem capaços de passar un altre confinament? I tant. Una altra cosa és com sortiríem. També. Bojos, segurament bojos. Està una mica boig, està bé,
Estar una mica boig està bé. Molts cops es tracta d'això, de fer entendre a la gent que estar una mica boig pot ser sa. Fer coses inesperades és trencar esquemes, que és trencar aquest aïllament, és trencar aquesta solitud. És bo donar-se canvis. Sí. I amb les xarxes socials, no sé si vas estar molt ficat durant el confinament, però va haver-hi un augment de l'ús molt heavy i molta gent ha dit que, bueno, s'ha donat compte, el fet aquest d'aïllar-se de tot una mica amb el confinament, Exacte. És per aquí. clar, s'ha donat compte que són una merda, per dir-ho clar, et poden fer sentir malament, però Exacte. també tenen moltes coses positives. És una qüestió de gestió. És una qüestió de gestió, és com un ganivet. Saps o no? Si l'utilitzes bé, bé. Si l'utilitzes malament, et pots tallar. I tu creus que la gent l'utilitza bé? Jo no conec a tota la gent. Jo el que sé és que s'ha d'aprendre. S'ha d'aprendre a fer un bon ús. Jo me'n recordo molts casos de dir, ei, apaga la tele. Apaga la tele perquè la sobreexposició mediàtica el que et fa és generar-te estrès. I no es tracta d'això. Es tracta d'utilitzar els mitjans per afavorir-nos, no per entregar-nos allò que es fa malament. I quin és el consell que més vas donar durant el confinament? No n'hi ha un. No n'hi ha un. Però és bàsicament ser més tolerant, aprendre a ser més solidari, a ser més empàtic. És bàsicament això. Però això quan tu li dius a algú que això, que ha de ser més empàtic, no?, amb la persona amb el que té el conflicte, quina solució o consell li dones per assolir aquesta empatia? És fer-li connectar amb l'emoció que li està transmetent l'altre i ell no vol acceptar. O ella. I no tens algun mètode de l'estil, mira, doncs llegeix cada nit abans d'anar a dormir, o fes una miqueta d'esport 20 minutets, que et faci estar... No, jo saps què passa? Que jo no crec en la meva feina com si fos una cadena de muntatge. ¿Vale? És un treball artesanal. Cada persona és un món i cada cas és una cosa única i a cada instant. Jo no crec en això de normes infal·libles. No, això no existeix. Des del meu punt de vista no existeix. És un mite, no? Desmintiendo mitos. Sí, bueno, és un mite i òbviament hi ha normes, hi ha valors, hi ha actituds, però s'ha d'ajustar a cada cas, tot això. Sí, home, també és veritat, jo puc dir que a mi fer esport em va anar molt bé per estar bé amb mi mateix i estar bé amb tu mateix comporta estar bé amb els altres. Exacte. Clar, també és el que dius tu, no? Potser hi ha gent que no és com jo i doncs no li va tan bé. Exacte. Potser hi ha gent que en comptes de treure l'estrès fent esport, doncs es dedica a fer pastissos, no? Us en recordeu, no? Primer era la història del paper a batre i després tothom fent pastissos. Sí, pastissos, muffins i de tot. I després a córrer per cremar-los perquè, clar, no sé que ve l'estiu i... Sí. I tu creus que si no hi haguessin hagut xarxes socials, la gent hagués fet tant d'esport? O que és una miqueta que estem modificats per les xarxes socials, influenciats? A veure, les xarxes socials no és un ens, som nosaltres. Vale? Jo soc molt favorable a les xarxes socials perquè ens ajuden a trencar l'aïllament. Vull dir, jo estic convençut que si en comptes de poder-nos comunicar amb gent propera, encara que estigués molt lluny, haguéssim estat tots tancats i només relacionant-nos amb la gent del mateix pis, cuidado, perquè nos vamos al pozo, ja te digo jo. Vull dir, haguéssim acabat, bueno, fatal. Si tu creus que un confinament així, als anys 70, traient-lo de la dictadura, que no hi hagués res, vull dir, simplement més dur. A nivell de tecnologia... Molt més dur, segur. Molt més dur. Molt més dur. Pensa que quan tu no et sents sol, tot és més portable. Tot ho portes millor. És que és així. Tu imagina't ara que no et poguessis comunicar amb els teus amics. Els joves, sobretot, no? Què? No, és que no pot ser. No pot ser això. Vull dir, es ressenteix. Si precisament la joventut a l'adolescència es caracteritza perquè les persones ens fem la nostra xarxa. I això és fer el nostre camí a nivell identitari i de relacions socials. Clar, si et tallen això, la teva identitat es queda bloquejada i la teva autoestima
i autoconcepte i autoeficàcia se'n va al pou. Vull dir, és que no hi ha més. Tu qui creus que ho va passar pitjor, els joves o els avis? Perquè sabent que els avis ja visquien a casa, ja estan jubilats, no treballen ni res, i els joves amb la costum de sortir, quedar amb els amics... Jo és que no crec en això de generalitzar, ja us ho torno a dir. Jo crec que hi ha gent jove que ho ha passat malament i hi ha gent gran que ho ha passat malament, però són casos. Al final, el conflicte, el confinament no ha tret el millor i el pitjor de cadascú. Ha tret el que realment hi havia. Vale? És així. I això hi ha gent que li ha sentat molt bé, encara que no ho sembli. Ho ha passat malament? Clar, s'han hagut d'esforçar, però han sortit reforçats. I després hi ha gent que, òbviament, s'ha quedat. Ho ha passat malament. Quan dius que no ha tret el millor ni el pitjor, sinó que ha tret el que hi havia, a què et refereixes exactament? Doncs que molts cops nosaltres ens pensem que som d'una determinada manera i després, davant dels conflictes, s'evidencia que som una altra cosa molt diferent. O sigui, en un conflicte és quan realment, un conflicte sèrio, com podria ser el confinament, és on realment es treu Es veu de quina pasta estem fets. això, la versió real de cadascú, no? Exacte. Bueno, puc arribar a estar d'acord, eh? Sí. Home, però discrepa amb mi, tinguem un conflicte, no? O què? No, però és veritat, bueno, en relació al que has dit, jo considero que el confinament no em va... A veure, doncs estava putejat, però vull dir, estava putejat com tothom. No vaig tenir moments de dir que malament estic o... No, vull dir, em vaig saber adaptar, jo crec, prou bé i al final jo crec que també això, la qüestió de com es va adaptar tothom, sí que doncs, cadascú va tenir les facilitats o dificultats que té cadascú, però bueno, jo crec que em vaig saber adaptar prou bé i jo crec que he sortit, el que has dit tu, reforçat. Clar, perquè el que es fet és superar el conflicte. Per superar el conflicte, un el que ha de fer és abraçar la debilitat implícita en ell. Si no l'abraces i et resisteixes a ella i l'allunyes de tu, llavors te'n vas al pou. Ho has d'admetre que estàs malament per això, per l'altre, i has d'admetre que ara mateix no pots situar-te i al verbalitzar-ho, a l'exterioritzar-ho, així tu treus. Exterioritzar-ho? Tu creus que està bé exterioritzar-ho amb amics? Sí, no? Amb gent útil. Amb gent útil. Uf, molt Exacte, gent que t'ajudi. M'és igual si són amics, familiars, professionals, un gat, un gos, m'és igual. Sí, jo que visc a Andorra i tal, i visc aquí a la muntanya, el confinament la veritat que el vaig passar bé perquè, bueno, a sobre tinc un gos, doncs em passava quasi tot el dia no, però em passava un bon rato a la muntanya i això també em despejava bastant. I tant. I com a Espanya va haver-hi el primer... Quan van dir, sí, només desconfinarem per fer esport o el que sigui, i va haver-hi molta aglomeració de gent i tota la gent sortia per fer esport. Això hi ha hagut casos que t'han obert dient, tu, vull sortir encara que no vulgui fer esport? Mira, jo me'n recordo quan es podia treure els gossos, vale? Que la gent fins i tot es fotia una estufa amb una correa i tirar pilles. Sí. I la gent disfressava Darth Vader, de dinosaure. Unes històries que era per partir-se la caixa, vull dir. Però clar, jo me'n recordo que després van dir com pot ser que la gent pot sortir a passejar amb els gossos i els nens petits, que són els que necessiten moure's, no els podien fer sortir, no? I me'n recordo que quan van autoritzar sortir els nens petits, veies a totes les famílies i veies els pares amb els nens a sobre, saps? I t'adonaves que realment el nen era el pare que per fi podia sortir amb l'excusa del nen, saps? Sí. És així, saps? Jo recordo famílies que potser tenien 3 fills i els treien d'un en un per poder sortir 3 cops. No us en recordeu de l'acudit aquell en plan, tinc un gos i l'alquilo per hores perquè la gent el vagi a passejar, saps? Sí. Hi havia cada cosa que dius, mana meva, com està la penya. I quan has dit lo de gent útil, a mi m'ha cridat l'atenció. Com tries? Tu, tu perquè si ets psicòleg i tal, ja això ho tens per la mà, però una persona com nosaltres, com sap quina gent és útil i quina gent no és útil? Perquè, clar, potser per confiança, a mi em sembla que algú és útil, però digues. És molt senzill. Et senta bé. Està amb ell. Sí, o amb ella. Clar. Ja està. O sigui, potser no és qui et dona millors consells, sinó qui simplement et senta bé explicar-li. Exacte. Vale.
O sigui, de Això no, vegades... vol dir, això no vol dir que a vegades el que et diu et toqui els ous, I no t'agradi, però tu saps que a la llarga et senta bé. O sigui, és millor explicar-li a algú que potser no et doni un bon consell, però simplement et senta bé com t'escolta, que algú que potser no t'escolti tant però et doni un bon consell. No, això és una trampa que... No, és que... Merda, he caigut a la trampa, joder. Si et senta bé, és bo. És un bon consell. Actua bé. Hi ha gent que és molt bona escoltant i això et permet a tu descarregar. Vale? Perquè un conflicte és tensió. Per tant, ho has de deixar anar i descarregar. És el que us he dit abans. Ho deixes anar i vas descarregant. I llavors, un cop descarregues, pots omplir i pots adaptar-te d'una altra manera a la situació. No sé, em sembla molt interessant. Bueno, m'alegro. Jo de moment no tinc cap pregunta perquè m'ha quedat tot superclar. Me n'alegro. Sí, jo potser ja estaria... Bueno, una última pregunta, si vols. Ja com a... De tu a tu. Com a Roger Salmerón, preferiries que el confinament t'hagués agafat amb 15 anys o que t'agafés amb 40? Ai, saps què passa? Que mirar de tornar enrere i no sé què, no sé quants... Mira, jo el que sé és que he passat el conflicte amb 40 anys i l'he passat bé. No sé com l'hauria passat amb 15 anys. És que no en tinc ni idea. Elucubrar en aquest sentit, jo soc més de fixar-me en l'aquí i ara que en mirar de... I si hagués passat amb 15, és que jo què sé. Jo què sé. No tinc ni idea. Ni idea. Prefereixes no pensar-hi, no? No, és que pensar-hi per què serveix. Per menjar-te més el coco i ratllar-te més amb tu. Ahí estamos. Molt bé. I ara has dit que seguies rebent consultes. Sí. Tot i ja no està tancat 100%. Sí, però és pandèmia, vull dir, saps? Vull dir, Sí, el context és... I el Procicat no ajuda. El Procicat han de cobrar i cada 2 setmanes obren la boca i l'únic que fan és liar-nos encara més. Clar, llavors apagar la tele. Pensa una cosa, que el confinament no és només domiciliari. Hi ha confinaments municipals, comarcals... Sí. I a mi el que em toca molt als nassos, a veure, no sé quina opinió tens com a psicòleg, però per exemple, nosaltres ens van dir a principi de curs que aniríem una setmana sí, una setmana no, a la universitat presencialment. Llavors van dir, no, la setmana que sigui presencial hi anireu només 2 dies. Vale, llavors tu ja t'havies organitzat per anar tota la setmana. Després et diuen, no, ara ja aniràs 2 dies. Després van dir, bueno, millor no hi aneu. I ara el Procicat diu, no, és que els de segon curs sí que han d'anar. Aquesta incertesa a mi em té que això és un sinvivir, perquè no et pots organitzar per fer res perquè cada 2 setmanes t'estan canviant tot. I com no et pots adaptar, llavors crees un conflicte que són emocions no resoltes. I ja el tenim. Efectivament. No havia arribat jo a aquesta conclusió, però sí. Sí, és conflicte. Jo tinc un conflicte amb el Procicat, claríssimament. Sí, ja es nota. Com resoldries el meu conflicte amb el Procicat? Desconnecta. De la mateixa manera que una bona influència és aquella que et fa sentir bé, una mala influència és aquella que et fa sentir malament. Per tant, talla-la i oblida't. O sigui, m'he d'oblidar del Procicat i viure com puc. Exacto, ja t'ho trobaràs. Però no està pendent. No està pendent del que digui el Procicat. Entén-me. El problema que les expectatives és quan es compleixen, saps? Sí. O sigui, tu creus que el problema de les expectatives és quan es compleixen? No, el problema és crear expectatives, perquè elucubres i en comptes de viure, penses. És millor pensar és millor sentir i viure que no pensar i projectar-te al futur i crear el teu futur al teu cap. No serveix de res. És bo fer-ho a nivell estratègic? Sí, clar. La intel·ligència és una eina adaptativa, ens permet adaptar-nos. Però clar, quan un s'enganxa i es queda atrapat allà, no, tio. Això és una putada. Perquè només es centra en allò i no deixa ni res. No, i ens aïllem de realitat i al final és un hàmster, una roda hàmster, saps? No, és que tenir ment oberta jo crec que és de les coses més importants a la vida. Sí. I ja va, última pregunta, que és que em venen coses i te les vull preguntar. Vinga, dale. A nivell de societat, jo tinc un conflicte amb la societat, també. Perquè jo penso que s'està dividint a lo tonto, per no pensar. Què opines d'aquesta divisió que hi ha
de o ets blanc o ets negre, ja no existeixen els grisos, si no et posiciones t'estàs posicionant depenent de, bueno, un costat o l'altre, depenent de la persona que t'ho digui, no sé, soluciona amb la vida, Roger. Vale, mira, te voy a poner en contexto. Cada nova generació adulta diu que el jovent tot creix molt boig. ¿Vale? I quan tenim aquesta edat és normal el que m'estàs dient. Són fases, és inevitable. Doncs ja està. No es pot resoldre, s'ha de passar. Pues ja està. Jo aquí ja... No t'ha agradat gens, però és útil, que sí? Sí. Sí, tal qual. Resposta fàcil. Ahí està. Doncs Roger, Vale. per mi ja estem. Molt bé. Em sap greu que no m'hagis pogut veure, però ja em veuràs en el vídeo. Home, tio, pues ja et veuré pel vídeo, un altre vídeo, ja està. Sí, després et passem el link. Perfecte. I bueno, doncs moltes gràcies. De veritat que m'ha agradat moltíssim aquesta xarla. Això m'ha fet pensar. Sí, me n'alegro. I bueno, pues despedim aquí aquesta entrevista. Moltes gràcies, Roger, i moltes gràcies, Miquel. Vinga, que vagi bé, adéu. Adéu. Pensava que no sorties, tio. No, és que m'he ficat a algo allà, no sé. Què t'has ficat? Què t'has ficat ja? No sé, Bueno. no sé. Bueno, Josep, a veure, què està passant aquí? Per què hem canviat el plano? Per què... Vols que et digui que m'agrada el plano aquest? Ara et diré una cosa, potser és millor que el de la webcam, eh? Em mola, Sí o no? Té un rotllo de presentació de notícies. Sí, després mires la foto, que te l'he passat per WhatsApp, tela, eh? És que no l'he vist. Ojo, Bueno, ojo, anem a explicar mola. per què estem aquí. Però anem a explicar per què estem aquí. Pues mira, Tot teu. sé que vam dir que entrevistaríem a dos professionals, que hi haurien dos entrevistats a cada capítol. Professionals? Però... Professionals, sí. Hem entrevistat el primer, que com heu vist, bona gent, el Roger, i el segon no vol aparèixer d'aquí sota la taula. Amb el Miquel i No jo estava sota la taula. Sí. ho he intentat i res, diu, no, jo no surto. Si no hi ha vitores, no surto. I bueno, Li podem posar uns vitores, no? Encara que no estigui aquí. Bueno, jo crec que no, en aquest cas no. Perdó. Deixa'm corregir. No? No es mereix ni aigua. Els vitores No, ens no. els mereixem nosaltres. Ens els mereixem nosaltres. Claro, perquè estem donant la cara. Perquè l'hem cagat i estem donant la cara igualment. Llavors, Sí. si els tens preparats, jo proposo uns Jo vitores estic per preparats tu, i els vitores... per mi, per en Roger i per tota la gent que ha tingut problemes amb la salut mental a causa de la pandèmia. Pues som-hi, vitoris. Tot i postre. No. Bueno, han estat bé, no? Aquests vitoris de 10 segonets... 10 segons han durat. Sí. És que el problema dels vitores és un problema greu. Perquè com que no els escoltem fins que no està l'àudio muntat, no sabem mai quan parar, saps? No sé quan tornar a començar a parlar perquè penso, tallar-te tu vale, però tallar els vitores no. Sí, tallar-me a mi ets un expert, eh? Però bueno, que no estic enfadat, Miquel? A veure, ho faig inconscientment, ja ho saps. Ja ho sabem. Sí. No li foteu la culpa, Bueno, Miquel. vols Pues aprofitar això, per... Miquel, que estem aquí donant la cara. No. Veus? Sí, dic, vols aprofitar per donar conclusions, ja que hem gravat ja tot el capítol? S'ha tallat, del wifi, s'ha tallat. S'ha tallat? Vale. Torna a repetir. Deia que si vols aprofitar, ara que hem gravat tot el capítol ja, per donar conclusions. Si hem après alguna cosa, no? Perquè realment sempre diem, no, és que a mi m'agrada molt el podcast perquè coneixes molta gent i aprens moltes coses. A veure si és veritat, Xulito? A veure si és veritat, què hem après? Pues mira, què hem après? Que hem estat confinats. No, és broma, que els conflictes són bons.
Sí. Ojo, A mi això em va sorprendre, em va agradar, eh? Sí, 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 sí. Ojo que els conflictes són bons, eh? O sigui, no tots els conflictes... No pots anar a la mama, que he tingut un conflicte al col·le i que... No, la mama et dirà, molt bé. Molt bé, un conflicte, que els conflictes són bons, nen. Per què? Per què et dirà això, te mare? Perquè te mare s'haurà escoltat el 2+1 abans de fer-te la bronca. I haurà après que els conflictes són bons. Com ho ha dit el Roger? Ha dit que els conflictes són emocions que no has sapigut canalitzar bé. Més o menys el missatge era aquest. Ojo, eh? Ojo, que això és una frase... Frase que per posar a Aristòteles, Insta quan tens 13 anys, eh? Sí, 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 sí. Amb la foto amb un filtro de Snapchat? Sí, sí. Pues- El Rètrica, te'n recordes del Rètrica? Sí. Sí, tio. Que sortia la marca Hòstia. d'aigua, saps? En plan, ho he fet amb el Rètrica, sóc un cutre de merda. Què passa? Saludos. Saludos, XD. Pues això... Tu què has après? Què has après? Jo també, jo ja... Bueno, ho hem estat parlant aquesta setmana perquè hem tingut conflictes, bueno, no entre nosaltres, però hem parlat de conflictes i això, de la vida quotidiana, i sí que hem parafrasejat, hem citat bastant en el nostre xat de WhatsApp el Roger i les paraules que ens va dir, perquè la veritat que se'ns van quedar i ens va semblar molt interessant, la veritat. Tot i això s'ha de dir que tots, bueno, a mi tots m'han semblat bastant interessants, perquè el de la setmana passada, per exemple, ara això ja és sobre taula, això que estem fent ara. O sigui, Ja. Sí, sí, totalment. doncs el que anava a dir és que, per exemple, a mi l'astrologia mai m'ha cridat, ni fu ni fa. Vull dir, a mi l'astrologia no hi crec ni res. Però tot i així, quan estàvem parlant amb la Xarca Astrology i la Cristina, era en plan, ojo, ojo que potser m'ho plantejo, saps? De que em tiri les cartes. Sí, sí. No, però és que a sobre és el que diem sempre, que aprens alguna cosa i t'interessa tant aquesta conversa que t'hi entres i al final arribes, acabem la gravació i dius, hòstia, ojo, ojo el dato. Dius, hòstia, que li hagués preguntat més coses. Sí, sí. Igual després estàs al llit, allò de demà et despertes a les 8 i el cervell et fa una pregunta de l'astrologia i tu, merda. I t'estàs tota la nit allà pensant i rumiant. Sí, perquè a més, després ens vam enterar, no sé si escoltarà el capítol, així que potser no ho sap, que ho sabem, però bueno, que tampoc és un secret, que ens vam enterar que, clar, és la seva feina, ens va dir que es dedicava a això dels horòscops i l'astrologia i cobrava, em sembla que eren 6 euros per pregunta, i quan ho vaig veure li dic, tu, que començaria a fer la factura, nano, vaya tela, començaria a fer la factura amb l'estona que m'ha estat parlant, mare de Déu. Ojo, Ojo, que no cobrem i mira, que haurem de pagar de la nostra butxaca 6 euros per pregunta. Ja sabeu quantes preguntes li van fer, El capítol més car de la història, tu. La història del 2+1. Bueno, si ho estàs veient, un saludo. Ja està. I ja està. Vinga, palmadita i a seguir, Però no... Saps què t'he de dir, tio? A mi m'ha fet ràbia, no parlar amb ell, amb l'altra persona que teníem. Perquè crec que és un tema molt interessant, tio. Sí, sí. I amb un entrevistat, mira que amb el Roger m'ha pres. I ens vam quedar amb les ganes de fer més. Perquè amb el Roger, o sigui, hem tingut una xarra de puta mare, s'ha de dir. I pues, esperàvem aquesta segona entrevista i al dir que no, o sigui, al no rebre resposta, perquè no hem rebut resposta, hem dit, hòstia, i ara què, tio? Ens hem quedat amb aquest sabor de boca a lo... Falta algo, tio. Que tampoc hem tingut temps de parlar amb algú més, vam intentar fer... Bueno, parlar amb vosaltres per si algú volia explicar-nos la seva experiència i tal, però era una mica lío. Si ja és lío parlar amb una persona, imagina't parlar amb 3 o 4. I això, més ha sigut una setmana bastant atrafegada i... Però bueno, no ho descartem tornar a fer un tema de psicologia i portar una altra persona. No. Perquè la psicologia, en veritat, és parlar cada dia i hi ha problemes, conflictes cada dia. Ens podríem fer un especial... Bueno, un apartat de psicòlegs, 2+1 psicòlegs. 2+1, 2+1 consultori. Un consultori tu i jo resolem problemes. Sí, un consultori. Ojo, Tu, estaria guapo, Estaria ara, molt guapo, Consells horribles, o sigui... Sí, sí. Si volen solucionar alguna cosa, aquí que no vinguin, saps? Sí, sí. No, o sea, seria un... Clar. Aquí que no vinguin serios.
No, és que s'ha tallat i estava una mica que et anava veient, saps? Anaves fent una mica Robocop, saps? Breaking Dance estaves fent. Jo també. Sí, s'ha tallat. S'ha tallat, però bueno. La gent ho ha escoltat. Tu creus que s'haurà escoltat com una conversa fluida, tot i que el wifi hagi fet de les seves? És que pot ser molt graciós, saps? Perquè jo t'he enviat un missatge. Ha trigat com 10 segons en arribar i hem intentat que fos una conversa fluida. O sigui, jo t'estava mirant en plan, buah! I el que m'està dient que guapo, saps? Ja, després per quadrar l'àudio... Uah. Serà una liada. Faré talls o alguna cosa, perquè si no... No, un altre cop, hem perdut connexió amb Bellaterra. Pues si jo l'escolto, què diu aquest? Però si estaves parat, t'estava veient parat, o sigui, t'havies quedat a la meva pantalla somrient com un nen petit amb un gelat, tio. És que... Buah. Quina Vaya sobretaula, final, joder. Sobretaula Vaya final de d'haver capítol, begut tres xupitos, nano. Sí, venim d'una classe de mates. Ima- Imagina't si arribem a venir d'un lloc que no sigui una classe de mates, saps? No sé què dir ara. No sé què dir. Ho podríem deixar aquí, no? Què era, 1h05 teníem al principi? Sí, tenim 1h05, ja portem 10 minutets. Ja deixem de fotre la xapa, ja podeu dir, calleu ja, putos plastes. Jo crec, vols que et digui que callem. potser és el millor del programa, al final? Perquè, a veure, la salut mental està bé, però joder, vaya risa que nos hemos echado, eh? Buah. És que... Bueno, tu, si vols ho deixem aquí, Miquel. I si et dic que no, què? Pues em vindrà 10 segons més tard el missatge, o sigui que... És broma. Sí, ho deixem aquí, que estarem molestant ja a la gent. Imagina't que... Bueno, ho deixem aquí. Jo començo a dir això, perquè com que jo porto la... Bueno, tu també portes la teva càmera i tal, però... Dic, bueno, ho deixem aquí, jo què sé. I tu continues, no, jo no ho deixo aquí. No, pues yo creo que la verdad es que... Et deixo parlant sol aquí, ben tranquil·let. Ui, No, ara sí que sí. ara sí que sí. Poca broma, eh? Ara quan estiguem editant el vídeo, mira el meu plano, tio, perquè de veritat que queda guapíssim, eh? O sigui, mira, fico la mà ara així vist la i foto? soc Ramon Pellicer donant les notícies a les 9, saps? Ara mateix. Bueno, Miquel, ens Sí, despedim, no? va, marxa, tio! Hòstia, encara estàs aquí! Acho, què passa, eh? Mira aquest plano, eh? Pedazo plano, eh? Mare de Déu! Ni Steven Spielberg feia aquestes virgueries, nano! Mare meva! Si ens estigui escoltant a Spotify, estarà flipant, estarà dient, però què diuen aquests subnormals? Però amb més raó per anar cap a YouTube, eh? Ojo, Sí, estratègia, xaval. potser, però és que jo crec que jo crec que prefereixo que ens escoltin a Spotify. No! Què he fet? M'escoltes? Sí. Aviat... Li he donat a tancar el Discord sense voler, tio. Li havia donat a tancar el Discord, sort que es queda la trucada parlant, tio. Quin susto que m'hem portat. Mare de Déu. Estem vius. Vivitos Uau. i col·legues. Anava a parar la gravació, dic, oh, shit. I és que t'he Hòstia seguit puta, escoltant. T'he seguit escoltant i dic, buah, ojo que potser no s'ha parat del tot. Bueno, ens fiquem uns altres vitores abans de marxar o què? Una altra dosis Va. de felicitat. Va, uns vitoris perquè marxem ja, no? Uns vitoris de part de l'audiència.
Vale. O sigui, ens els fan ells a nosaltres. Sí, ja està, ja em sabeu això. Bueno, ja està bé de vitòries. Ai, ho deixem aquí, no, Miquel? Sí, ho podríem deixar aquí ja. Vale, pues despedeixes tu, despedeixo jo. Bueno, jo crec que això de despedir cada capítol, no? Cada capítol Sí, és un és món, un- no? Sí, no? Sí, és que Abans- tampoc et vull donar ara una... que m'hi No et vull fixo- donar una resposta... Ah, digues. No, res, que abans que m'hi fixo, això és un equip campió, eh? Què dius? Si venim de que ens fotin 4, tio, què estàs dient? No, venim d'un 1-1. El Això sí- 4-1, ja està. Mi- Agua passa. Això sí que fa mal a la salut mental, tio. Això sí que fa mal a la salut mental. Veure que els jugadors del teu equip no corren, tio. Sí, ja no és una qüestió de perdre, és una qüestió d'actitud, que veus que estan per la pista que tenen urxat a les venes, tio. Això sí que fa mal al cap. Jo no sé si t'has donat compte, però jo ho estic intentant allargar lo màxim que pugui, eh? O sigui, el meu objectiu és intentar que no s'acabi el capítol. Pues portem un quart d'horeta, eh? Pim-pam. Saps què és el millor? Saps què és el més graciós de tot? Què? Que ho estem gravant com mitja hora abans de penjar-ho i no ho podrem penjar a l'hora perquè estem aquí fent el subnormal. És veritat, que s'ha de renderitzar i tot, bro. Hola! Bueno, avui no hi ha capítol, es penjarà la setmana que ve, no patiu, el acabareu tenint igualment. Sí, és que, clar, per començar a editar el vídeo el primer que hem de fer és callar, saps? O sigui, sí, una cosa porta l'altra, aquí no es mou ningú. Pues ho deixem aquí, Miquel. Ho deixem aquí perquè... Espera, una última cosa. Que tinc aquí el paper, me l'he trobat ara al terra de l'habitació, tinc el paper de les preguntes que m'havia apuntat pel psicòleg. Et faig una, a tu, abans de marxar. Vale. Josep? No! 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 Ara estic. Estic. M'has escoltat o no? Sí, que em vols fer una pregunta. Sí. Vale, una pregunta de les que li hauríem fet al psicòleg si hagués vingut, vale? Vale, va. La gent acostuma a dir que a aquestes edats, doncs, la pandèmia és un fet horrendo, no? Horrible per la salut mental de la gent. Vostè, com a senyor psicòleg llicenciat en conflictologia i ús de drogues, creus sincerament i fermament em podries afirmar que dels 15 als 25 és la pitjor edat per passar una pandèmia mundial? Sí. Home, tio, acabo de dir que ets llicenciat, macho, no pots dir un sí només. Que ets llicenciat, tio. Un sí te'l puc dir jo, que no tinc ni idea, però tu... Sí. Pues sí, perquè és l'edat on encara la gent és jove. O sigui, encara té l'edat aquesta que no té preocupacions, no? O sigui, no treballa i doncs està estudiant. Potser sí que a l'hora d'estudiar diuen millor, perquè tenen aquests exàmens online i tal. I no sé què més dir, la veritat. Bueno, Vols que t'ensenyi ara el meu sí, si diploma vols ho de- deixem aquí. Tens un diploma? Claro, tinc el diploma que soc llicenciat en psicologia. T'ensenyo o no? A veure. Ensenya'ns. Sí, home, i tant. Mira. Això a nivell d'acting, això a nivell de... Vols veure la meva llicenciatura? Vale, va.
És broma, anava a fer una rima però no la faré, Va, despedim, va, ja. Home, ja m'has fet la botifarra, què més vols? Què més vols abans de marxar, a veure? Despedim. Tio, portem 18 minuts. T'he hagut d'aguantar 20 minuts més? Sí, increïble. A sobre, t'estic escoltant amb retardo, saps? Però bueno. És que això, jo ara et diré una cosa, Intentant fer lo millor possible. però tu saps que això serà desastrós quan ho muntem tot junt, perquè t'enviaré un missatge, hi haurà 5 segons de silenci i de cop... Ah, vale. Da igual. Bueno, esperem. Bueno, resem un Pare Nostre, no? Per la nostra salut mental i perquè s'escolti bé. Resem un Pare Nostre abans de marxar. Jo ho dia en conya, jo ho dia en plan expressió feta, però si vols ens animem aquí, ens fiquem a resar, si vols. Jo crec que me'n recordo, tio, almenys els primers versos. Vaya estrofes, que fotia Jesucrist, mare de Déu. Pare Nostre, que esteu en el cel. Vaya barres, va. Fem un vers cadascú. Si vols fer un vers cadascú. Vale, començo jo, que és el fàcil. Pare Nostre. Que esteu en el cel. Sí, santificat el vostre nom. O m'he saltat alguna cosa. Tu deixem-ho estar, tio. Deixem-ho estar perquè acabarem quan comenci la isla de les tentacions. Quina decepció, tio. Quina decepció m'acabo d'endur. Més tonta, tio. Podríem ficar com a títol el millor final, saps? A lo dels minuts, quan ho partim per minuts, el millor final que podeu escoltar mai. És que això pràcticament podria ser un bonus clip o un podcast diferent. Això pot... Sí, és que portem 20 minuts, I perquè ho estem gravant, que si no... I teníem pensat un clip de 5 minuts a lo despedida, que perdoneu, que no tenim el segon entrevistat. T'ho callem ja, no? Sí, tio, ara ja... Jo crec que ara ja sí, El meu objectiu era arribar als 20. Però és que portem 21. Prou. Tu saps qui és... Doncs callem ja. Tu, espera, una última cosa. Tu saps que Bad Bunny és un caballero, com 21, i portem 21 minuts? Bueno, doncs fins aquí el capítol d'avui. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies, Roger, per ser entrevistat aquesta setmana. T'imagines que li dones les gràcies al que no ha vingut? Moltes gràcies, senyor, per no haver vingut i haver-nos fet fer aquest superfinal de sobretaula de borratxo. Seria boníssim, que li donessis les gràcies també al tio que sense presentar-se... L'etiquetem a Twitter. Sí, perquè una altra cosa no. Una altra cosa no tenim, o sigui... Prou, no? Prou, ja està. Sí, ja. va. Estic esperant que em despedeixis. Vale, pues moltes gràcies a vosaltres per estar un dia més al podcast de cada setmana. Gràcies a tu, Miquel, per acompanyar-me, que sempre és un plaer. No, el plaer és meu, El plaer és meu. Gràcies a tu, I ja està, i seguiu al Roger, que us deixem i a nosaltres a les xarxes socials que us deixem a la descripció, i no res, que ens veiem la setmana que ve. Vinga, macos. Dos més un, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.